Hola, bones. Benvinguts a un resum més de les receptes que faig a Twitch per penjar al YouTube, per poder seguir ràpidament. I avui anem a fer una recepta molt fàcil. Passa que me vaig complicar una mica perquè vaig voler-me fer la pasta de filo jo i bueno, va quedar dintre de tot va quedar bastant bé, però bueno, ja veureu al final i us explico el que va fallar. Però això es pot comprar fet i és molt fàcil. Vale, anem a pelar els tomàquets. Això es pot fer de diverses maneres. Podríeu agafar un cremador, un pelador. Jo el que faig moltes vegades és posar-los amb aigua bullint, els escaldes i després els atreus i els poses en un bol amb aigua ben freda perquè els hi talli la cocció, i a l'haver-li fet aquella creueta al cul es pelen molt fàcil, és a dir, estires del cul i et surt la pell. Veieu aquí, és molt senzill, estires i surt tota la pell, va seguint tota. Bueno, això podeu fer-ho com vulgueu, o si no voleu pelar-los. Passa que a mi m'agrada treure'ls la pela perquè si no el cuinar-se es deixa anar i és una mica desagradable. Vale, les pastanagues també les vaig pelar. El que no vaig pelar va ser el carbassó i el cogombre. El carbassó, com que són del meu hort, no hi ha problema, i el cogombre ben net i així. Totes les verdures van ratllades o picades a dintre del pastís, que serà la massa que li donarem serà tota la base del pastís, diguéssim. Ho ratllem tot, ratllem el carbassó, ratllem les pastanagues i després tenia uns quants xerris també que els hi vaig posar tallats ben finets i les tomates igual, tot tallat ben finet. Aquí vaig cometre un dels primers errors, que crec que hauria d'haver agafat tot això i escórrer-ho bé i treure-li tanta aigua com pogués. Ficar-ho amb un filtre o així, apretar ben apretat i treure-li tota l'aigua. Tinc ganes de tornar-ho a provar i a veure si queda millor. Vale, després en un bol batem tots els ous i ho barregem. Ho barregem amb la massa i fem que s'integrin bé els ous amb la massa. I afegim el formatge, hi vaig ratllar una mica de parmesà perquè hi doni també més textura un cop fongui, més junt. Vale, agafem un motlle, l'embadurnem jo el vaig embadurnar amb mantega d'avellana perquè no se'ns enganxi, tot i que aquest de silicona va molt bé. I després és anar posant la pasta filo, i aquesta pasta filo la vaig fer jo, amb aigua i farina. I és qüestió de... va quedar bastant bé, semblava, però això podeu comprar-ho també, i és qüestió d'anar-la posant així en el fons i anar fent el que serà tota la massa del pastís. Clar, el seu seria que quedés com una pasta fullada, com aquesta pasta, com la pasta brisa, és el que ha de quedar. Però jo el problema que vaig tenir va ser que hi havia tanta humitat a dintre la massa que per mi que no va quedar bé. Vaig fer-hi una base de carbassó per donar-li una mica d'estructura al pastís perquè quedés una base més sòlida. I mira, ja veieu aquí que es veu que hi ha molta aigua de totes les verdures. Aquest poder va ser el meu fallo. Però bueno, tot i això el pastís va quedar boníssim, es podia menjar. Passa que la massa de sota no va quedar cruixent, va quedar com més aviat tubeta. I va haver d'estar-hi molt de rato. També hi vaig posar massa quantitat, perquè va quedar molt ple, diguéssim, el motllo, molt dens. I una altra cosa que també crec que hauria d'haver fet és posar el formatge quan ja portés una bona estona de cocció. Portés mitja hora o així al forn i després treure, posar-hi el formatge de sobre, la mozzarella, i acabar-ho de coure, perquè clar, el formatge tanta estona al forn va quedar massa torrat, al meu gust. Vale, ara era posar-lo al forn. En principi la recepta era mitja horeta, però al cap de mitja horeta encara es veia que estava tot molt líquid, punxaves i sortia molt líquid, i li vaig deixar un quart d'hora més ben bé i després encara vaig haver de deixar-li una mica més, perquè ja veieu, no hi haurà el tast aquí al vídeo, perquè ja se me va allargar molt el directe i els problemes van ser aquests. De fet, de dalt ja va quedar bé la pasta, la part superior, on hi havia menys massa, ja va quedar bastant bé. El problema va ser a la part de sota, que va quedar molt i molt tubeta.
Però bueno, a part d'aquests dos fallos, que si proveu de fer la recepta tingueu en compte, sobretot de treure-li l'aigua, tota l'aigua que podeu a les verdures, i després afegir el formatge, el de sobre, el formatge ratllat, la mozzarella, afegir-la quan ja porti un rato de cocció. Pues res, gent, us animo, ja us dic que va quedar molt bo. Si mireu el meu Instagram hi ha les fotos de com va quedar, i jo us aconsello que ho proveu, perquè és una recepta que es fa molt fàcil si compreu la pasta brisa, i no té gaire complicació, i és només deixar-ho al forn, i val la pena. Vinga, gent, ens veiem per aquí, merci per aguantar, i això, ens veiem a Twitch, sereu tots molt benvinguts. Vinga, vagi bé, adeu.